Bueno, pues avui hem tingut l'ocasió de fer la inauguració de l'exposició de Maria Àngeles Bois, una exposició d'aquarel·les i d'olis que està ambientada en la seva comarca, ella és de Fredes, tot i que viu a la Pobla de Benifassar, i ens porta l'ambient costumista i també els paisatges d'una de les zones més boniques de la província de Castellà.